La caleta de la Lili. Unes coses flongetes divertides. Pare, he trobat un munt de flors boniques pel teu gerro. Gràcies, Lili. Gairebé ja l'he acabat. Què has vist, Gavi? Guaita! Oh, un tresor marí! Vaig a fer-hi una ullada, pare. D'acord? Molt bé, Lili. Seré aquí si em necessites. Molt bé, pare. Ostres! Què és això? Potser és per guardar-hi cartes especials a dins. O potser és per tenir-hi monedes brillants. O potser és per desar-hi tota mena de tresors meravellosos. De l'altra banda del món, a la caleta del tronc. Anem, Gavi! Tothom a bord, cap a la caleta del tronc. Hola, hola, capità Salat. Puja la vella de l'era, Lili. Estem a punt de saltar. Ah, bona barqueta de lila. Mantén-te ferma. Ostres, sí que fa vent avui, Salat. Aquest no és un vent qualsevol. Aquest és la renca pagellides. La renca pagellides? Sí, Lili, és un vent molt fort que bufa cap al nord-est. Oh, bufa molt fort en aquesta època de l'any. Oh, terra a la vista! Gràcies, Salat. De res, Lili. Oh! Què ha estat, això? No. Altres no. Però què fas ara, bou? Ah, hola, Lili. Estic buscant dents de lleó saboroses. Que n'heu vist cap? Dents de lleó? No n'hem vist. Per què? Perquè n'he buscat per tot arreu i no en trobo enlloc. Ni una sola dent de lleó per llepar-se'n els dits. Que és estrany. I això no és el més estrany. Veniu amb mi. Ai, vaja. Abans això era ple de flors delicioses i ara és ple d'aquestes coses. Ostres! Són divertides i flongetes. Ja ho sé, prou. Això és un desastre. Oh, I mira què passa més. perdona, Iona. Aquestes coses flongetes divertides se les emporta el vent. Coses flonges divertides? Però què t'empatulles ara, Cuca? Mira, Iona, han omplert els meus camps de dents de lleó, tots. És que això són dents de lleó, estimat. No entenc què vols dir. Quan les dents de lleó arriben al final de la seva vida, les flors es converteixen en llavors i les llavors se'n van volant per créixer una mica per tot arreu. Ostres, bou! Ja saps què vol dir això, oi que sí? Sí. No. Doncs vol dir que si collíssim totes aquestes llavors podries fer créixer dents de lleó allà on tu desitgessis. Au, i així què esperem, doncs? Aquests són tots els camps de dents de lleó que recordo. Deixa'm repassar-ho. No recordo cap més. Per tant, això vol dir que devem haver collit totes les llavors de dent de lleó de tota la caleta del tronc. Iupi! I ara la sembrarem a la meva cleda. Anem, Gavi. Atxum! Ostres, no! Torneu, llavors! No, les meves llavors. No tornaré a menjar saboroses dents de lleó mai més. Què és tot aquest xivarri? Ostres, Salat! Havíem collit totes les llavors de dent de lleó per en bou, però ha esternudat
i el vent se les ha emportat. Ai, l'arrencapagellides? Què t'havia dit, Lili? Bufa molt fort, ara mateix. La rencapagellides? El vent que bufa cap al nord-est? Sí, aquest mateix, Lili. Salet, cap on és el nord-est? A veure... Cap allà, Lili. Bou, Gavi, anem cap allà on va el vent. D'acord, Lili. Són aquí! Mira-les, les meves llavors! Les meves llavors per les dents de lleó! Ai, se'ns escapen! No sabia que fossin tan ràpides. Anem! Oh, són aquí! Ah, dents de lleó! No havia vist mai tantes dents de lleó gustoses, saboroses i delicioses! Uau! El vent deu haver portat totes les llavors aquí. Només hi pot fer una cosa. Oh, les llavors! Ja ho tinc! Avui és el millor dia de la meva vida. Pau! Aquí tens llavors de dent de lleó per sembrar-les a la teva cleda. Gràcies, Lili. Ja és hora de tornar a casa, ara. Ostres, quin gerro més repreciós, pare. I ha quedat més bonic encara amb les teves flors. Jo també ho penso, pare. I ja sé quin és el lloc ideal per posar-lo.